La tutora de Robin Hood es... Ana Morancho, una maestra veterana al centro. La tutora de Tintín es... Vanessa Dulce, de Villanova, con todas sus altas. Tenim dos maestros de inglés. A Robin Hood, Daniel Teacher y Isabel Cejudo. Y a Tintín, Daniel Teacher y Mónica Alemán. ¿Y la lengua catalana? En les fan les mateixes tutores, cadascuna la seva obra. A més, les tutores es fan els projectes de medi i dir. A castellano tenim algo molt important al cole. Sí, Raúl Rubio és el director. Per a les matemàtiques tenim tres profes. Xavi Pallés i les altres dues tutores que ja han dit. I les tècniques d'estudi són profes nous? No, ja les coneixem. La Roser, la professora d'Educació Física. I en Xavi Pallés, que a més ens farà tip. I la música? No ens la podem descuidar. És una de les profes més veteranes del centre, la senyoreta Àngela Pasquina. A més, tenim un profe nou de guitarra espanyola, Antoni Martínez.